dic Fermí Rubiralta i sóc l'autor del llibre Breu història de l'independentisme als Països Catalans. Amb un llenguatge entenedor, però mantenint sempre el rigor històric, expliquem quina ha estat la història d'aquest moviment polític que va començar ja fa més d'un segle amb la lluita d'uns quants saballuts que defensaven ja la idea de la independència de Catalunya i com s'ha arribat avui en dia quan una gran majoria de la nostra societat ha fet seva aquesta alternativa política. I això ho expliquem per mitjà de tres etapes: la separatista fins als anys de la guerra, la independentista al llarg dels anys del franquisme i de la mal anomenada transició política, i la darrera etapa sobiranista. Gràcies.